Aquest dimarts al migdia s'ha presentat la tercera convocatòria de la beca Mossèn Jesús Castells de l'Arxiu Comarcal del Pallars Jussà, una beca que ja es troba plenament consolidada per l'augment de propostes de projectes que en 2 anys han passat de 4 a 15 i d'un alt nivell intel·lectual. Com a novetat d'enguany, trobem que l'èxit i l'alt nivell dels treballs ha animat a les institucions que organitzen la beca a buscar finançament per a publicar-les. Intentem ara buscar patrocini per publicar aquestes beques. Es farà amb suport paper. Estem mirant amb diferents entitats a nivell provincial i estem encara mirant a veure qui ens pot donar suport. Nosaltres, evidentment, hi participarem, però estem buscant d'altres institucions perquè ens donen suport per publicar-ho amb suport paper. Es tracta d'una beca dotada amb 3.000 euros que finança a parts iguals l'Ajuntament de Tremp, el Consell Comarcal del Pallars Jussà i el Departament de Cultura de la Generalitat i que proposa treballar fons del propi arxiu. És una investigació lligada als fons, diguem-ne, que s'han anat dotant, que la gent ha anat lliurant també, evidentment, a l'arxiu, com a equipament que, a part de fer la seva feina tècnica, fa de dinamitzador cultural, vinculats, per tant, a la recerca d'aquests fons, i això fa que, vulguem o no vulguem, incrementem el coneixement sobre qui som, automàticament l'estima sobre el que som i el que fem, i per tant projectem també arreu de Catalunya i arreu del món, evidentment, els valors d'aquesta comarca. I pensem que aquest patrimoni que està aquí custodiat s'ha de poder estudiar i se li ha de donar sortida. Evidentment, aquí venen investigadors que tenen interessos diferents, que fan recerca a nivell privat o a nivell institucional, però també volíem tenir d'alguna manera un producte propi que donés una marca de qualitat. El termini de presentació de la documentació és fins al 31 de juliol. A partir d'allí es triarà el projecte, que tindrà un any per a desenvolupar-se.